El señor Folgado plantejaba al señor Batalla la pregunta sobre el recinte de la festa, que el cost, i li feia un prec de que no s'immiscuïsca en la Junta de Festes o que li digui a la Junta de Festes que siga... Moltes gràcies, senyor alcalde. Jo quedé assombrat de que si vostès dins del seu grup, del grup popular, no es parlen, perquè resulta que avui mateix he rebut per escrit aquestes mateixes qüestions. Tinc un regidor del seu grup. He rebut les mateixa pregunta per escrit i anava a contestar-la per escrit en temps i forma. De totes formes, li contestaré com a ex-regidor de festes i que vostè mateix ha dit que va ser el que va fer i va estar en la seva, sent vostè regidor de festes, quan se va fer l'autonomia de la Junta de Festes. I vostè recordarà que va demanar els meus serveis per a que assessorarem en el reglament de la Junta de Festes, se'n recorda? No? Home, li dic, perquè és que resulta que jo sí que sé quines funcions té la Junta de Festes i vostè no. Perquè, mire, aquest recinte no s'ha perdut res l'Ajuntament. No, perquè aquest recinte entra dins del Pla Municipal de Recuperació de Solars. I és un solar que s'adequa per tot l'any, 365 dies a l'any. Per tant, crec que això la gent entén, que una actuació com la que hem fet també en altres solars del poble per a recuperar-los i per a que servisquen d'alguna cosa i que no estiguin allà abandonats, no és perdre ningú diners. Això la primera. I en quant a... li contestaré per escrit a la pregunta de l'escrit, però quan estiga valorat exactament. El que passa que, clar, vostès enfoquen les preguntes com si fos una pèrdua de festes, i això no és. És un recinte ferial que s'utilitzarà tot l'any i que ja s'estava utilitzant. Ara en unes millors condicions. Però a més li dic, sembla mentida que vostè liderarà això de l'autonomia, perquè la Junta de Festes, mire, la Junta de Festes mai té res a dir en la ubicació del recinte ferial. El recinte ferial és cosa de comerç i promoció econòmica, de foment econòmic. És una ocupació de via pública i se fa una llicència d'activitats i res té a dir ni a fer ni Junta de Festes ni ningú element contemplat en el reglament de la Junta de Festes. Per tant, este equip de govern, no jo, este equip de govern, la decisió del recinte ferial ja li l'explica i consensua com a regidor de Comerç i Foment Econòmic, igual que tots els anys, en els ferians, en el gremi de ferians de Vila-real. I diuen que allí on estaven no anava ningú, que volien canviar-se de lloc. Pensen que si estan junt en altres, allí estarien millor. Val, ells consensuen que sí i diem que ho fiquem al recinte ferial. I nosaltres pensem, com tampoc la Junta de Festes, segur que vostè no ho sap, ha fet res mai en el Mesón del Vi, en la ubicació del Mesón del Vi, on aniria, qui fa les pliques? L'Ajuntament, l'equip de govern. Qui fa l'aplica? L'Ajuntament. Qui fa l'aplica? L'Ajuntament. No té res a veure la Junta de Festes. Quan la Junta de Festes s'entera de la decisió de l'equip de govern de portar els ferians i el nou recinte que substituís al Mesón del Vi en aquest recinte ferial, resulta que ve i diu: nosaltres farem una cosa nova aquest any. Nova! Que no se feia mai antes. És a dir, tota l'autonomia de la Junta de Festes ha continuat intacta. La Comissió de Penyes, Fira de la Tapa, i la Junta de Festes, la seva programació. I van vindre i van dir: anem a fer, igual que els altres pobles del costat, la zona de la marxa. I podem ficar-ho en el recinte al costat dels ferians? Sí. L'Ajuntament, l'equip de govern, el que va fer és: ahí teniu el solar. I ella, autònomament, ha contratat una empresa, ha fet la programació i ha fet tot el que ha volgut perquè la Junta de Festes, enteres vostè bé,
ha sigut totalment autònoma. No diga el que no és. Aquest Ajuntament ha fet el mateix que ha fet sempre, que és ubicar el Mesón del Vi, ubicar la fira d'atraccions i, com n'hi havia els mils de metres que vostè sap que n'hi ha en aquest recinte fester o recinte ferial, resulta que se podia ficar. I van dir, dit el lloc, ja està. Mire vostè si este equip de govern ha fet intromissió en la Junta de Festes. Espere que la Junta de Festes ho tinga ben clar i ho aclarisca amb vostè.